Pel que fa al dimarts, dia 24, teníem primer una taula dels criteris de divisibilitat. Recordem els que vam treballar a la classe, eren el del 2, el del 3, el del 5, el del 6, el del 9 i el del 10. El del 2 era quan un número acabava en xifra parell, es podia dividir per 2. Un número era divisible per 3 quan sumant les seves xifres donava un número de la taula del 3. Per 5 ho era quan acabava amb 0 o amb 5. Per 6 quan ho era per 2 i per 3 alhora. Per 9 quan sumant les xifres donava un múltiple de 9 i per 10 quan acabava amb 0. Per tant, aquí havíem de completar segons aquests criteris, posar una creueta o sí dintre de cada una d'aquesta taula. Vale? Els que no havíem treballat, el del 4, el del 7 i el del 8, doncs havia de fer dividint. Vale? Si donava exacta la divisió, per exemple, aquí 252 dividit de 4, 6 per 4, 24, 25, 1, baixem el 2, 3 per 4, 12, 0. Com que dona 0 de residu, és divisible per 4. I el mateix passa amb el 7 i no passa pel 8. Vale? Us deixo la taula aquí perquè veieu tots els que eren divisibles. I després aquí ens demana si el 2520 és divisible per tots els nombres. Sí, hem vist aquí que té les creuetes amb tots. Ens diu, si el 2520 és divisible per 7, és possible que el 2521, és a dir, un número més, també ho sigui? No, perquè si jo faig la divisió, 2521 dividit de 7, 3 per 7, 21, a 25 hi van 4, baixo el 2, 6 per 7, 42, 42, 0, aquest 1 sobra, vale? 36 seria pel 2520. Si aquest 1 sobra és el residu que ens demana aquí, d'acord? I llavors demana quin nombre és divisible només per un sol nombre? Doncs és el 2000... A veure... Tenim el 91 i també el 2401. Vale? Tindríem dos aquí, el 91 i el 2401. Si continuem, ens demana també tots els nombres que són divisibles per 9, ho són també per 3? Sí, tots els números de la taula del 9 també són de la taula del 3, però no al revés. No tots els de la taula del 3 són de la taula del 9. Per això aquí posem un 9. Pel que